Bon dia, 27 de novembre. Avui hem començat a la font d'en Béter, com es pot veure aquí. Aquesta és una font també de les típiques tradicionals de tota la vida de Badalona, de la gent que feia excursions fa molts anys sense cotxe, a peu, des de Badalona, i venia a parar aquí. Aquí hi havia, aquests voltants, hi havia molta caça, i ens trobem per aquí la Font dels Castanyers, la Font d'en Béter. Eren llocs que ara són molt propers, però llavors calia de tot un dia dedicar-hi per venir aquí. Aquesta font, amb els anys, va quedar com enterrada en aquells rocs que es veu allà. Estava allà, de fet, inicialment estava allà, en aquells rocs. I va quedar totalment enterrada quan van fer la urbanització aquesta, que és de Mas Llombart, que podem veure aquí que està a tocar totes les urbanitzacions i els cotxes. A l'entorn, clar, no és el de fa 50 o 60 anys, però al final alguna persona amb una miqueta de criteri d'aquí de l'urbanització, associació de veïns i tal, van dir anem a recuperar aquesta font, que té com una història, almenys una història popular. Si aquí no hi van venir a veure reis, però la gent hi venia molt a berenar i a passar el dia. I van recuperar aquí la font el 2009, o sigui que és recient que van fer aquesta font tan maca, que l'aigua no és potable per lo que sempre diem, no? Perquè si s'analitza amb els criteris de l'OMS, del contingut de sals del carbonat o de clorurs i tal, segurament els paràmetres no donen. Bé, doncs, per tant, aigua no potable. Però aquí tota la vida s'hi ha begut i l'única pega que pot ser és que com que per aquí dalt hi ha més finques i urbanitzacions, que amb els horts no s'hi tirin pesticides i tal, i pugui arribar a l'aqüífer. Això sí que ho haig de reconèixer. Hi ha fonts que cap amunt no hi ha res. Aquí hi ha moltes cases més amunt i s'ha d'anar al tanto. Però per fer un traguet, ara com veureu, jo vaig a veure. Aquesta és la font antiga, que rejava sempre, de la Font dels Castanyers. I modernament s'ha posat això perquè a voluntat es pugui treure l'aigua que es desitgi. I abans aquí això era fàbrica també. O sigui, l'aigua anava cap a dintre d'aquesta nau que hi ha aquí i aquí embotellaven l'aigua de la Font dels Castanyers, que era molt reconeguda a Badalona, que passa per aquí dintre. I ara només hi ha aquest resta de font una mica deslluïda, però sempre porta aigua i mai et deixa tirat si tens set. Avui estem fent un recorregut de fonts clàssiques de la Badalona de principis del segle XX, mitjans del segle XX. On es venia? La Font dels Castanyers. I aquí hi havia una imatge abans, ja no sé què se n'ha fet. A moltes fonts hi havia imatges, i el vandalisme s'ha encarregat de deixar-ho a zero.
sí, és la font dels castanyers, però no hi ha castanyers. N'hi devien haver-hi, segur, perquè aquest nom no és perquè sí, però actualment aquí hi ha un bon roure, pins, alzines, aquí hi ha plataners, però de castanyes ni una. Després de fer aquest comentari, ara he vist que aquí al mig han arreglat aquests requadros i han plantat castanyers. Pues ja està bé. A veure si d'aquí uns anys són ben grans i donen castanyes. De fet, ja se'n veu una aquí dalt. Això són incipients castanyetes que d'aquí uns anys donaran castanyes. Arbre caducifoli. Castanea sativa. A parar a la masia de Can Torrents, que és de les poques que queden en aquesta zona, perquè tot s'urbanitza, o és urbanització o són fàbriques, però aquesta encara té, com podeu veure, vinyes, i aquí al costat hi ha la Font de la Canaleta. No hi anirem avui, ho deixem per un altre dia perquè se'ns ha fet tard. Però